L'ocupació no és un dret, és un delicte. Un delicte que es comet amb absoluta impunitat i reincidència arreu del territori català, sense que l'administració intervingui dràsticament per erradicar-lo. Repeteixen per activa i per passiva que l'habitatge és un dret. Diguin-me, no és un dret també viure a casa sense topar amb bosses d'escombraries, tràfic de drogues o prostitució cada cop que obres la porta i surts a l'escala? Perquè aquesta és la realitat de molts ciutadans, que veuen incrèduls com penques i delinqüents esbotzen portes, ocupen pisos, punxen el llum de la comunitat i fan negoci a costa d'un pis del que no són propietaris. I per acabar-ho d'adobar n'hi ha que utilitzen l'escala i les zones comunitàries per amuntegar deixalles, vendre substàncies o fins i tot fer les seves necessitats. Ho explico amb cruesa perquè hi ha formacions polítiques en aquesta cambra que editen manuals d'ocupació. Perquè hi ha formacions polítiques en aquesta cambra que editen manuals d'ocupació, com si l'ocupació fos quelcom amable, divertit, trencador o progressista. Doncs no. Les ocupacions il·legals trasbalsen la vida de la resta de veïns, atempten contra el dret a la propietat privada i generen un greuge als ciutadans que fan mans i mànigues per pagar cada mes el seu lloguer o hipoteca. Durant molts anys, l'administració ha fet els ulls grossos davant aquesta realitat i ha considerat automàticament vulnerables els qui la practicaven. En comptes d'endurir les lleis i aplicar protocols severs per tallar de socarrel el fenomen, s'ha atiat i fomentat, deixant que els ocupes en sortissin indemnes. Saben quants propietaris han trobat el pis completament destrossat després d'anys d'aventures judicials? N'hi ha que, a part de fer cuina i bany nous, han hagut de fer arranjaments estructurals perquè els ocupes havien retirat bigues, columnes o tirat a terra parets per ajuntar cambres. I davant aquest panorama desolador, a on és l'administració pública? Enlloc. L'administració que els hauria d'haver protegit i retornat els béns no és enlloc quan toca fer inversió per revertir desperfectes. I l'extrema esquerra encara es pregunta per què hi ha propietaris que no posen el pis a la borsa de lloguer. Volen que els hi faci un manual per explicar-los-hi? Aliança Catalana farà costat a qualsevol proposta que maldi per frenar el desgavell actual i garantir el dret a la propietat privada. Seny i ordre. Finalment, per pronunciar-se...